Sí, vale. Sí, i hem volgut, des del punt de vista de l'Ajuntament, així tenim companys de regidors, 2 regidors i 3 persones que formen part de l'equip de la regidoria d'esports del nou centre d'esports. Tenim el director municipal, tenim els coordinadors d'instal·lacions i coordinador d'activitats. Estem al costat de les persones i posareu a saber que són regidors d'aquest ajuntament. Què hem volgut fer? Un senzill detall per agrair-vos, per donar-vos l'enhorabona d'allò que heu aconseguit i fer-ho així en l'Ajuntament i en la sala, diguem, més noble, que quede com algo simbòlic. I per què vos hem de donar l'enhorabona? No sols per l'ascens. Jo sempre dic que en política no sé si n'hi ha massa bons moments, sincerament. Si algun dia entrem en la política us donareu compte. Però una persona, la persona que vos parla, que ara parla en nom de tot l'Ajuntament i en nom de tota la ciutadania com a vicealcalde, sempre dic que soc un esportista que s'ha quedat en política. Jo tota la vida he estat relacionat amb l'esport i este és dels millors moments que trobes quan estàs en política. Que un esportista parla en nom d'una ciutat i dona l'enhorabona a esportistes com vosaltres. Bueno, pues dar las gracias por el recibimiento que habéis tenido y felicitarles también por el ascenso, que es lo que ya los fundamentalistas lo ganan. Al presidente, a la gente que me está ayudando, Nacho, que está entrando a la portera, Carlos ahí peleando con las pequeñas, Miguel ahí también con el segundo equipo, ahora va a pasar también arriba conmigo. Y en fin, pues agradecerle a todos pues eso, que los equipos que hemos cumplido y también disculpar a más gente que ya no puede venir porque están en horario laboral y les ha sido imposible, pero bueno, están también con nosotros y dar las gracias a todos. I que estem molt contents d'estar en Plata de la Volta, llavors ens quedem i un tema de missió d'honor, no? Ja està, i que a veure si podem ajudar molt gràcies també a la vostra ajuda i moltes gràcies a tots. Va, perfecte, parla molt bé, saps? Ai,